Bé, estem amb els autors, els organitzadors de la foto de la qual està parlant tothom. Juguen la final del Mundial Lamine Yamal contra Messi, Messi contra Lamine Yamal, i fa 19 anys, una miqueta menys de 19 anys, tots dos van coincidir en una instantània que l'Oriol Canals i el Joan Montfort van parir en aquell moment. Llavors, la pregunta del milió és: quantes entrevistes heu fet? Bueno, jo l'Oriol no ho sé, jo porto unes 30, 40, 50, no t'ho sabria dir, tinc que fer un repàs, la veritat. Jo crec que es queda curt, Jo crec que es queda Sí. curt. Jo em portaré unes 20 o així. Hòstia, Déu-n'hi-do, no? Sí, no, sí. Déu-n'hi-do, Aquesta és la primera que fem conjunta. Sí, és veritat, no? Aquesta és la primera que fem conjunta. Bueno, no, vam fer una ahir per Televisió de Catalunya, no? Sí, però en el mateix plató, Sí, conjunta sí. és la primera, sí. Sí, és la primera per aquí parlar. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Hòstia, em pensava que havies fet menys. No. Ara m'he picat, veus? Sí. Ella es queda als mitjans internacionals, el New York Times, la CBS, el Clarín, l'Olé, la BBC, i jo pico una mica més baix, però bueno, és una passada, realment. Sí. Perquè vosaltres sabíeu fa 5 anys, no, va ser fa 2 anys que Lamine Yamal ho va començar a petar amb la selecció espanyola d'Eurocopa. El 2023 ja va debutar al primer equip. Vosaltres sabíeu que això podria passar? El 2023? Sí. No. Ni idea, no? No. De fet, nosaltres ens assabentem. Bueno, l'altre dia mirava l'Instagram del pare, que és el que fot aquí encén la metxa, i la foto la publica el 4 de juliol del 2024. Suposo que nosaltres ens enterem el 4 per la nit, el 5, no ho sé, hauria de ser aquelles dates, i jo m'entero el dia després, crec. A mi m'escriu un company del diari Esport i em diu, em pregunta si aquella foto és meva, que crec que l'havies enviat tu a algú de l'Esport, pregunta si és meva, si sé qui és el tipus, li dic que sí, que és el Messi, em diu, no, home, no, que el Messi no, l'altre. I dic, hòstia, jo com vols que ho sàpiga? I em diu, és el Lamine Yamal. Aleshores estaven jugant ells semifinals de Eurocopa contra França, Espanya, i Argentina jugava semifinals de la Copa Amèrica. I allà va esclatar tot. Allà va tindre un boom ja gros, perquè aquells dies els dos arriben a les finals, els dos guanyen els tornejos, i allò, si surt un dimarts, s'allarga fins al següent diumenge, en fi, i ara ja ha sigut un terratrèmol, això. Clar, és que fa 2 anys es valia grossa, en el moment en què Lamine Yamal comença a omplir portades, comença a ser un jugador important, però ara amb el Mundial la cosa ja s'ha anat de mare, amb mencions a televisions planetàries dels Estats Units, l'alcalde de Nova York parlant de si és IA o no és IA. Joan, tens alguna prova que demostri o que desmenteixi aquesta frase de l'alcalde de Nova York? Bueno, l'alcalde de Nova York diu, me pensava que era IA i en seguida ho rectifica, No, i diu, no, la foto existeix. Sí, la foto existeix, no hi ha cap... No. Jo amb el tema aquest de la IA no discuteixo gaire, si s'ho volen creure que s'ho creguin i si no, no em preocupa gaire, no... Però sí, hi ha proves, hi ha testimonis, uns quants, i ja està documentat que existeix la fotografia. I les proves estan en un disc dur, imagino. Les proves estan en una caixa forta, ja. Avui llegia, m'han enviat les probabilitats que hi havia que aquesta foto es fes i era 1,635 trilions, 1 entre 635 trilions que sortís aquesta foto. Aquesta foto arribés on és, que els personatges fossin qui fossin, clar, aquí vas sumant coses, no?, que els dos portessin el 19, que els dos debuten amb el Barça, que els dos porten el 10 després amb el Barça, que els dos guanyin Eurocopa, no sé què, no sé quantos, que els dos arribin a una final d'un Mundial i es trobin els dos 20 anys després, era algo... És molt més fàcil que et toqui la loteria. Molt més. Infinitament més fàcil. Sí, em sembla que et toqui la loteria és una possibilitat entre 100 milions o una cosa així. Bueno, doncs aquí parlem de 635 trilions, que no sé ni com... Bueno, no sé ni com s'escriu, després us ensenyaré, perquè ho tinc al mòbil, però m'he quedat realment sorprès. Llavors, suposo que és la història que heu explicat moltes vegades, però aquell dia com va ser? Com
com va passar tot allò? Nosaltres vam preparar un calendari. Des del diari Esport pensàvem que volíem fer alguna cosa per Nadal i això ho vam pensar cap a estiu de 2005. I es va tenir la idea de fer un calendari amb jugadors del Barça i amb nens. Val? Aleshores vam començar a explorar la idea i vam pensar que estaria bé unir UNICEF i el Barça, que els va unir aquest calendari abans que ells s'unissin, i que el benefici del calendari fos per UNICEF. El cas és que el 2005 va ser el primer i vam tenir molt pocs dies, aquest senyor es va tornar boig, perquè va haver de fer 12 fotos amb futbolistes, amb tota la dificultat que comporta logística i tot plegat, en 4 dies o 5. Fèiem 3 fotos al dia, crec recordar. Va ser una autèntica bogeria. Allò no vam acabar malalts de miracle. L'any següent, que ja teníem més temps, ja havíem fet una edició, volíem que fos una representació més plural del que realment és Catalunya. La primera vegada vam haver de tirar de companys, de fills de companys, de nens coneguts, perquè no teníem temps de contactar amb gent, demanar permisos, va ser com tot molt de pressa i corrents. La segona vegada volem una representació real de la Catalunya real i intentar que els nens més desafavorits tinguessin accés a poder fer un somni que és anar a fer-te fotos amb els jugadors del Barça. Aleshores, UNICEF, que era la part beneficiària del calendari, i el Casal d'Infants del Raval ens van donar un cop de mà a l'hora de poder tenir els nanos que vindrien. UNICEF tenia un programa, té diversos programes, i en un d'ells estava acollida la Sheila, que era la mare del Lamin, i va ser un sorteig i li va tocar. I dins aquests trilions que explicava el Joan entra aquesta possibilitat. Sí, és UNICEF qui porta la Sheila i el Lamin a la iniciativa. Exacte. Aleshores, Sí, hi havia altres nanos que venien del Casal d'Infants del Raval, no? Sí. Aleshores, el tema era que nosaltres fèiem les fotos després de l'entrenament, és a dir, el Barça entrenava a l'hora que fos i hi havia el set muntat en el vestidor visitant de l'antic Camp Nou. Aleshores, el jugador es dutxava, estàvem esperant el Joan, jo i la persona que vingués, la Sheila i el Lamin, i aleshores estàvem allà esperant que vingués el jugador i va aparèixer el Messi. I aleshores, una mica la història que més o menys és coneguda, que és que el Messi estava molt tens, un nano que tenia 20 anys. 20 anys. Es notava que no havia agafat mai un nano, ni un bebè, ni de broma. I quan en el Lamin li treuen surt dels braços de sa mare, es va posar nerviós, i després el Joan havia preparat el gibrell amb l'aigua i vam pensar, posem-lo aquí dins perquè potser Com s'ha tacut això del gibrell? Bueno, doncs perquè al final afegeix encara més màgia a la foto perquè sembla com que Messi estigui beneint, no? Sí. El seu hereu. Sí. Se m'ocorreix el dia abans, perquè em truca l'Oriol, crec, i em diu, escolta, que demà... Jo estava banyant a la meva filla en aquell moment, que hauria de tindre 3 o 4 anys, i em diu, demà s'hem de fer el Messi. Dic, molt bé. I amb qui es fa? Diu, amb un nano. I li vaig preguntar quina edat té. I em diu, 3 mesos. Dic, home, Oriol, això no és un nano, dic, això és un nadó. Amb la qual ja veus que fotogràficament la cosa es va complicant, no? I li anava donant voltes a com fer la fotografia i vaig pensar, hòstia, però si la tinc just davant, la fotografia, no? Vaig agafar la banyareta, vaig agafar el sabó, la neguet de goma, la tovallola, ho vaig deixar tot preparat i l'endemà ho vam portar cap al Camp Nou. És la mateixa on banyaves la teva filla? És la mateixa, sí. Que fort. I res, era una manera de que interactuessin Messi amb un nadó, que hi hagués certa complicitat, perquè al final amb aquest calendari el que busques és que hi hagi una proximitat entre... Clar, nosaltres som desconeguts, però al final la gent el que vol veure és una foto que el Messi amb el nano estigui bé a gust, que el Ronaldinho amb la nena estigui bé, que sigui algú com més espontani, no? Que hi hagi una interacció entre els dos. I és el que buscava, bàsicament. Encara conserves tot l'atretzo? No. La banyera hauria desaparèixer amb alguna mudança i l'ànec tampoc. I sabors, evidentment, i tot això. Hòstia, imagina't la subhasta que podries fer amb el gibrell i l'ànec. I la neguet. Tindria que estar autentificat, no? Quasi bé, perquè avui en dia ja si no t'ho autentifica un notari, que aquest és el gibrell que vas fer servir perquè la foto de Messi...
No sé si serviria de gaire. No els tinc, no. Clar, aquestes coses desapareixen quan un nano es va fent gran, a les cases es van traient coses del mig. I com es decideix que la Sheila i el seu nen sortirien amb el Messi? Vull dir, qui fa aquesta divisió? La fas tu, la fa el club? No, en aquest cas va ser UNICEF. La fa l'atzar, no? Va ser, UNICEF. UNICEF ens va dir aquest dia vindrà tal nadó i tal dia tocava el Messi. Si tal dia hagués tocat el Thierry Henry o el Ronaldinho, hagués sigut amb el Thierry Henry o el Ronaldinho. Perquè havies de quadrar, clar, estem pensant que, penseu que això era després de l'entrenament al matí. Hi havia gent que havia de faltar, nens havien de faltar a l'escola per venir. Hi ha casos d'una nena que va venir malalta per fer-se la foto amb el Rafa Márquez a 39 de febre perquè li fèiem una il·lusió descomunal. O sigui, està ple d'històries espectaculars al calendari. Però va ser l'atzar, en realitat. Va ser l'atzar perquè quadraves qui podia aquell dia amb el jugador que tocava i les agendes dels futbolistes són molt complicades, ja ho sabeu. És la primera pinzellada de l'atzar ve aquí, jo crec, perquè li podia haver tocat amb... Si aquell dia la foto fos amb Ronaldinho, s'hagués fet amb Ronaldinho, o s'hagués fet amb Eto'o, o amb Márquez, o amb un altre, no? O amb Víctor Valdés, que ja no era ni jugador, que era porter. Aleshores, hagués sigut curiós, però evidentment estem tots d'acord que no seria el mateix. Joan, tu com a autor material del clic, o dels clics, perquè són 4 fotos, no?, les que circulen. Sí, són 3. O 3. Sí. Això, diguem-ne, que dona com una importància molt gran al fotoperiodisme esportiu, que és una disciplina que és important, que tu has abanderat durant molts anys a l'esport i viatjant per tot arreu, i que ara, amb tanta gent que fa fotos amb el mòbil i amb la IA i tot això, doncs de cop i volta emergeix, no?, com un art, fins i tot. Sí, és un moment per reivindicar la feina dels fotoperiodistes, que a més avui en dia jo crec que el fotoperiodista sempre, no sé si és que victimigem anem una mica de víctimes, però sempre hem estat una mica maltractats, crec. Potser també nosaltres tenim part de culpa, igual, no? Aleshores, és un moment de reivindicar-ho, sí. Qualsevol moment és bo, però quan arriben coses d'aquestes val la pena defensar la nostra professió, defensar els nostres drets, que les fotos tenen una persona que hi ha darrere, que les fotos han d'anar signades no per fer un favor al fotògraf, sinó perquè és una obligació i igual que va signada un article, que estem en un país que hi ha fotoperiodistes boníssims, te diria que tenim un premi Pulitzer que és l'Emilio Morenati, tenim fotògrafs com el Francesc Melchior, tenim fotògrafs com la Cristina Calderé, el Quique García d'EFE, el Gorka Leiza, que és un nano que està pujant, que ho fa molt bé, no sé, l'Albert Bertran com a retratista, l'Àlex Garcia, Pere Puntí, no sé, crec que tenim una mica de masia de fotoperiodistes en aquest país i que li donem poca importància, i la foto ocupa un espai molt gran avui en dia, ja no només en els diaris, sinó a tota la nostra vida. I alguna persona de l'entorn de Lamine o de Messi us ha dit alguna cosa? Sobretot ara que s'està embogint la cosa amb la final del Mundial. El 2024 va passar i ara ha passat? Això el Joan. Ni pio. Jo me'l vaig trobar en un acte a la ciutat esportiva. A Lamine? Sí. I aleshores el Xavi Ugarte em va dir, vine, Joan, no sé què, i va parlar amb el Lamine i diu, mira, que et presentaré al fotògraf que et va fer la foto amb el Messi. I es va presentar i li diu, mira, aquest t'ha fet la... I es va quedar així tot. Veies amb la seva cara que va pensar, hòstia, que guai, no? Que aquest tio realment me la va fer algú, no? I em va dir, hòstia, doncs jo no me'n recordo, de tu. I vaig dir, home, és que si te'n recordessis, diu, no, però és que jo tinc molt bona memòria, I vaig pensar, bueno, sí, tens molt bona memòria, però no crec que en 3 mesos o 4 puguis recordar que aquí et va fer una foto, que a més no vaig viure amb ell més que de, no sé què vam estar. Jo crec que la sessió de la primera foto a l'última són 15 minuts, 16 minuts. Sí, vaig estar 16 minuts amb ell. O sigui que... Però és l'única vegada. Amb els altres no. Aviam si algun dia ho aconseguim, els podem juntar i podem patar una xerrada o... Bueno, seria molt xulo. Suposo que arribarà el moment tot. Seria molt xulo, la veritat. Em faria una il·lusió bestial. Sí. Seria molt maco. Creus que us ha canviat la vida?
No. Creieu que us ha canviat la vida? No, a mi m'ha canviat uns quants dies de la vida, però no tot. Crec que no, vaja, no... Bueno, al final, com a fotògraf deixes una imatge que quedarà segurament per molt de temps en el cap de molta gent, no? Però no, crec que hem de continuar jo amb la meva feina, l'Oriol amb la seva i pensar en nous projectes, noves idees i endavant, tu. A mi no m'ha canviat la vida, però sí que m'ha fet veure que la vida té regals que són espectaculars i que una cosa que crees oblidada tants anys després surti, que sigui tan bonic. Aquesta foto, no sé, el Joan i jo abans potser parlàvem un cop l'any. Bueno, amb això sí que et canvia la vida, no? Que recuperes velles amistats que tenies... I parlem, no sé, 3-4 cops la setmana. La Mercè, el Joan i jo, i la Mercè, que és la dona del Joan, treballàvem junts al diari Esport. Ara la Mercè i jo tornem a treballar junts al diari Ara. Potser és culpa de la foto, això Potser també, és culpa de la foto, és a dir, perquè al final... és un miracle preciós i a mi m'ha canviat la vida en veure les coses amb un sentit bonic. Sí, sí, tens raó amb hòstia, això. És molt bonic i hem conegut històries de nanos del calendari que són precioses i la vida té regals molt macos i aquest, hòstia, jo estic convençut que n'és un. Estic convençut que n'és un. Sí, a més, la pregunta està molt bé perquè, no et sé, jo t'he dit que no molt ràpid, però potser sí que me l'ha canviat, i que me l'anirà canviant. El que passa que te l'anirà canviant d'una manera com molt suau i molt dolça, no? Perquè al final és el que diu l'Oriol, deixes un regal aquí. L'altre dia jo tinc una amiga que és palestina i parlàvem per WhatsApp i em va dir, diu, és que m'ho deia a mi, però després jo ho dic amb tu també, diu, és que vau estar escrivint una cosa històrica sense saber-ho. Sí. Vull dir, estàs escrivint alguna que després es guarda en un calaix i que al cap de 20 anys esclata d'una manera que dius... És una cosa tan miraculosa i tan heavy que la gent diu que és IA. Sí, bueno... O sigui, que s'ha de pessigar 2 vegades per veure que és veritat. Bueno, mira, jo ja t'ho he dit abans, lo de la IA a mi ja em serveix molt per fer segons quines coses, però manipulació d'imatges i això... Ara ja ens hem fet ja ens hem avasat una mica a veure el que és IA i el que no és IA, no? Amb imatges, sobretot, o jo per lo menys. No em preocupa, que pensin el que vulguin, tu, no... La IA pot fer llibres, pot escriure articles, però jo crec que és una eina que l'hem de fer servir per coses més útils. I a l'última, Joan, que et faig, que deus estar una mica tip de tanta entrevista i crec que en vindran algunes més fins diumenge, segurament. Tot això, que evidentment els drets d'imatge són teus, els drets de la fotografia són teus, i l'ús que s'està fent de la fotografia és massiu, està tot arreu. Sí. Hauries de dedicar una segona vida a perseguir tota la gent que fa servir la foto, no? Per poder cobrar aquests drets. Sí, una segona vida i contractar un edifici com aquest del carrer Balmes d'advocats perquè ho poguessin fer-ho. Sí, no, és impossible de rastrejar. No. Pots rastrejar molts mitjans, pots rastrejar moltes... però és una feina de xinesos, no? Entrar a les xarxes és una selva. Manipulacions, que a més hi ha imatges que tu parlaves de la IA, però és que hi ha animacions i memes i tot això al final també seria denunciable perquè t'estan manipulant una imatge teva, és com si agafen un llibre de l'Oriol i li canvien 4 lletres i li posen un altre títol, però el llibre és el mateix vull dir que al final estan treballant sobre una imatge o com si agafessin un quadre de Miró o de Picasso i en fan una versió diferent que es mou. Bueno, doncs estàs treballant o fent malbé o sobre una obra que ja existia, no? Bueno, ja aviam si tenim la segona vida per lluitar-ho, no? Jo ho intentarem. Però llavors la teva posició aquí és dir, bueno, com que no ho puc controlar, doncs... Ho disfruto. Ho disfrutes d'una altra manera. Bueno, aviam, t'agafen aquests atacs de ràbia, no? Perquè al final, darrere de cada imatge hi ha un fotògraf o de cada obra i t'agradaria enviar-li un missatget per Instagram en el català manipulat o te l'ha tocat. Bueno, has de mossegar-te una mica la llengua i aguantar. I lluitar el que puguis, el que et dic. On puguis arribar, arribes, perquè si no acabaria
ni segona vida ni res, moriria massa jove. Bé, Uri, Joan, un plaer tenir-vos aquí. Moltes gràcies. I heu fet història i jo crec que la seguirem vivint els pròxims anys.